Santa Cristina d'Aro té una gran varietat d'atractius turístics naturals, aprofitant que també té molta extensió, i aprofitem sobretot el que és el turisme actiu. A nivell del que és senderisme, BTT i cicloturisme, hi ha moltes rutes marcades, i després, a part, també tenim una gran riquesa en patrimoni, el que és el patrimoni cultural, començant per el nucli antic de la vila medieval de Romanyà. Es pot visitar el que és l'església de Sant Martí, la ruta literària de la Mercè Rodoreda, monuments megalítics, el més important és el dolmen de la Cova d'Andaina, i després, si baixem una mica més a baix, el que és la zona dels Solius, també pertany al municipi de Santa Cristina, tenim el que és el monestir cistercenc, de gran riquesa pels seus jardins i per l'exposició permanent de diorames, i una altra cosa que també és a nivell més de senderisme i patrimoni cultural és el castell de Solius. I després, el que és més el nucli urbà, tenim el Museu de la Màgia, un museu únic, el que és a nivell nacional, amb una gran varietat d'exposicions de pintures, de tarots, de baralles de cartes, de pòsters, d'autòmates, tot, curiositat, moltes curiositats, el que és relacionat amb el món de la màgia i l'il·lusionisme. El carrilet, també conegut amb el nom de Feliuet, era molt apreciat per la població local. Què en queda en el record? Records en pot quedar molt a la memòria del que és personal de cada vilatans, però físicament també tenim el que és la ubicació actual de l'oficina de turisme, està ubicada a l'antiga estació del carrilet de Santa Cristina d'Aro, i una altra infraestructura que s'ha aprofitat també és el restaurant de la Font Picant, que també està situat a el que és l'antiga estació del carrilet, però de Belllloc, a la Font Picant. Els secrets de les vies verdes destaca des de rutes megalítiques fins a rutes literàries. Els usuaris poden decidir conèixer-les pel seu propi peu o també consultant les visites guiades que ofereix. Què ofereix Santa Cristina en aquest sentit? Santa Cristina d'Aro ofereix, a veure, el que és els secrets de les vies verdes, com tu has dit, es pot fer per si mateix i si no, doncs visites guiades. Nosaltres a l'estiu fem visites guiades paral·leles a el que és, a la vegada també és quasi el mateix que les vies verdes, el secret de les vies verdes. Una d'elles és el de Romanyà Natura i Cultura, que es puja a dalt, es visita tot el que és el nucli antic, la Mercè Rodoreda, i després baixant, seguint el mateix carril bici, hi ha una altra ruta que també es fa guiada, que és la de Gorges de Salenys, i allà també, dintre del que és les Gorges de Salenys, hi ha dues rutes que es poden fer, o a peu o la via ferrada, que has d'anar equipats, això ja és més pels escaladors. Bé, doncs moltes gràcies, Adam Alsina, per haver estat aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. I nosaltres seguim aprenent més coses sobre les vies verdes. Després de la visita al municipi de Santa Cristina d'Aro, continuem el nostre camí fins a Sant Feliu de Guíxols, que ens queda ja poc menys de 7 quilòmetres. Abans, però, farem parada a Castell d'Aro, que no ens queda massa lluny. Pel camí, si bé encara veiem alguns dels conreus que fa anys s'estenien per tota aquesta zona, ens adonem de l'impacte de l'expansió urbanística creixent al municipi causada per la gran afluència de visitants de la zona. Ràpidament veiem el perfil del campanar de Castell d'Aro i ens plantem davant l'antiga estació del poble. Avui el Feliuet ja no passa per aquí, però sí uns petits i curiosos trenets que volten sobre unes minúscules vies que voregen l'estació i alegren el pas al visitant. El municipi de Castell-Platja d'Aro s'estén per tot l'extrem oriental de la Vall d'Aro. El nucli de població més important del municipi des del punt de vista turístic és Platja d'Aro, on es concentra la major quantitat de comerços, serveis recreatius i d'oci i una gran extensió de platja. L'altre gran nucli del terme municipal és Castell d'Aro. Els seus orígens els hem de buscar en el castell de Benedormiens, datat de l'any 1041, que corona la vila. Al seu voltant s'alça el nucli antic del poble, declarat bé cultural d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya. El tercer poble que conforma el municipi és S'Agaró, una petita urbanització noucentista amb un emplaçament privilegiat a tocar del mar.
Un cop partim de Castell d'Aro ja estem molt a prop d'arribar a la fi del trajecte i completar aquest magnífic tram de Via Verda. Deixem enrere l'antiga estació del poble per endinsar-nos en un còmode tram entre els plàtans. Poc després creuem el riu Ridaura, que habitualment està sec o amb molt poca aigua, per una passarel·la metàl·lica situada on fa anys hi havia el pont de ferro pel qual creuava el carrilet. El camí s'enfila ara lleugerament per deixar la Vall d'Aro enrere. Després de seguir uns 2 quilòmetres més, ens tornem a envoltar de paisatge urbà, senyal que arribem al nostre objectiu. Al fons ja veiem l'estació de Sant Feliu de Guíxols. Situada al sud-est del Baix Empordà i al cor de la Costa Brava, aquesta població d'esperit mediterrani és una petita joia enmig d'un paisatge ple de contrastos. Aquí on els boscos de pins i alzines es fonen en topar amb els esquerps penya-segats que ressegueixen la costa, es pot gaudir d'un ampli ventall d'activitats, visites i racons entranyables. Des d'una passejada per les reserves naturals de les Gavarres, l'Ardenya o el massís de Cadiretes, fins a descobrir les nombroses cales i platges que s'estenen al llarg del territori. Els orígens de Sant Feliu els hem de buscar entorn al monestir benedictí del segle X, el conjunt arquitectònic més important de la ciutat, però no l'únic, ja que la vila compta amb un ric patrimoni històric que de ben segur val la pena visitar. Hem arribat, doncs, a la fi del nostre trajecte i quina millor manera d'acabar i descansar que fer-ho davant del mar, a les platges de Sant Feliu de Guíxols. Només recordar-los que si fan aquest trajecte durant l'estiu, pensin a posar el seu equipatge a una tovallola i un banyador, perquè de ben segur que un cop arribin aquí ho agrairan. Per part nostra, això ha estat tot. Recordar-los que si volen més informació sobre les vies verdes poden consultar a internet la pàgina web viesverdes.org i properament també la nova guia Els secrets de les vies verdes, on poden trobar tots els encants de les comarques de Girona. Moltes gràcies per la seva atenció i fins la propera.